Vinga, Victòria, i cor, que ja comença això. Ja sona la sintonia. Ja veig que preparava dolcets on the beach. Benvinguts a Sant Llorenç News Full Edition. Ja estem preparats per començar, aquí amb Raül Valls i... Victòria Maldi. Com que no he trobat cap príncep ni princesa enguany, per deixar de fer feina seguim aquí presentant notícies. Exacte, però el que no s'ha Raül que una cosa sí que hem trobat. Quina? Una nova tarotista. Una tarotista? Què me dius? Sí, estimat públic i Raül. Una tarotista a Sant Llorenç. Jo havia sentit que hi havia un peix en el gastromarket, però de tarotista no havia sentit res. No, i doi, estàs ben desinformat, perquè li han donat una oficina i tot a l'espai 36. Bé, va, n'hi va haver molta gent, dona. La vols veure? Bé, clar, ja ho I sabia que diu. doi, que entres vídeo. No m'hi hauran massa jo per aquesta tarotista. Ai, la veritat, que no n'han adivinat ni una. No, seguim endavant amb el nostre noticiari en política estatal. El nou govern d'en Pedro Sánchez ha decidit... En Pedro Sánchez, què ha passat amb en Mariano? Què ha passat amb en Mariano? Seguirem amb el noticiari per gent d'avui en dia. Després de la decisió d'exhumar el cadàver del Tito Paco del Valle de los Caídos, la Fundació Francisco Franco ha proposat Sant Llorenç com a lloc de repòs per al seu cadàver. Ara vos mostrarem uns membres de lo que jo li dic l'esquad del terror. Aquí, Clara Sant Andreu, per Sant Llorenç News Full En España, Edition. español. Intentant quitar les imatges dels membres de la Viva Fundació España! Franco mentre se manifesten en el nostre poble per aconseguir que el cadàver de Franco exhumat sigui enterrat a Sant Llorenç. Què? Està més bé, està més fresqueta. Ara veuràs si estirem bé. Becari! Uns orujos! Com te passes amb el becari? I del que t'anava dient, el més guapo de la jornada va ser que la nostra gran Marga Sánchez va fer un concertazo. Però bueno, artista patriòtica espanyola. Exacte. Oh, anem a veure-ho. Te amo España, a Dios le doy las gracias por nacer aquí. I ara volíem aprofitar per recordar-vos que des de qualsevol establiment de Sant Llorenç Esquerdassà podeu aconseguir els fascicles de col·leccionables FAES, amb els quals podreu construir el cadàver d'en Franco. Amb aquest primer número vos entrarà una falange. Que sabeu tot, Sant Llorenç sempre ha optat per un turisme d'alta qualitat, com en són un exemple el reality show de Fora Vila, El gastromarket, cursos de mamading, cursos personalitzats de balcòning a la piscina municipal. i d'allà, la darrera de totes, és que el rector ha decidit llogar l'escola nova per Airbnb, Raül. Bueno, aquest rector, que era de pillo. No, i sé que està muntada. Ara veuràs unes imatges de les primeres afectades. Però bueno, anem a veure-ho. Que s'enteri tothom, la meva filla, la meva, no em van fer la comunió. Aquí només volen inglesos, alemans, forasters, però els llorencins no me'ls volen a Macianeta. Ja vull comprar, ja vull Macianeta, tranquil·la, xerrarem amb el rector, adéu que no me'ls vol. Sap per què? Perquè mira-los, culpa d'ells, no me'ls volen, culpa d'ells. Ai, quina nina més repel·lent! Com tu. Raül! Que de Medina el becari, man, que diu. I fins aquí aquesta edició de Sant Llorenç News. Molt bé l'any que ve, sí... Si Déu i Franco ho volen. Bueno, i el granot, hi has de dir.